És obvi que sóc la vella de la taula. Vella gordilletja. Vull agradar aquella vella gordilletja. No, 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 sí, dic perquè jo sento les meves companyes i parlen com si parlessin de molt lluny, de molt de temps. Jo ja tinc 64 anys. Jo em vaig haver d'empassar la transició i em vaig haver d'empassar uns quants anys de dictadura i no vaig descobrir la república ni les dones republicanes ni que existien neus catalans i moltes neus, moltes neus. No ho vaig descobrir a casa meva, a casa meva ni eren republicans, ni havien viscut a l'època de la Guerra Civil aquí, per tant, a casa meva no hi havia ni àvies, ni dietes, ni ningú que em pogués explicar què era la república. Jo vaig descobrir la república a Itàlia. S'ho imaginen? No? Les coses de la vida, vaig anar a Itàlia a estudiar, i allà vaig descobrir, gràcies als exilats espanyols, exilats espanyoles, que era la república i que havia passat amb la república. I gràcies a aquests republicans em vaig enamorar de la república i per això, per culpa d'ells, quan vaig tornar, em vaig organitzar políticament, perquè això s'ha acabat. Fixeu-vos, he tingut la sort de viure molts anys a Amèrica Llatina i hi ha un país que n'estic profundament enamorada, que és Bolívia. I direu, i ara què ve? De què treu cap això de Bolívia? És molt maco perquè els aimares diuen que el futur està a l'esquena, està darrere. El futur el portem a darrere. I jo diria, és una mica el que ens està passant aquí. El futur que jo vull, el tinc a darrere. El tinc a darrere, què vol dir? Tinc un exemple a darrere, en el temps, tinc aquesta república que va treure una monarquia, que hi havia una classe obrera i unes classes populars, unes classes camperoles que vivien amb una dignitat i amb un honor que avui quasi anem perdent. Aquella república on es van fer col·lectivitzacions, aquella república on teníem uns sindicats que realment lluitaven no només pel manteniment de la vida de les persones, que és importantíssim, sinó que lluitaven per la dignitat dels sectors populars i treballadors i per la llibertat dels sectors populars i treballadors, incloses nosaltres les dones. Per tant, el futur el tinc a darrere. Un dia llegint una entrevista que li va fer la Neus deia: jo no he lluitat tota la vida per veure el que tenim ara. I jo penso que té molta raó, perquè ella sí que ha vist alguna millor del que tenim ara. A menys que pensem que el que tenim ara, un consumisme desaforat, unes transnacionals que ho destrossen tots, unes fàbriques d'armament i negocis d'armament que creen guerres i per tant provoquen milers d'onades de refugiats, refugiats que tothom i refugiades que tothom se'ls treu de sobre i ningú els vol, nosaltres que hem estat un país de refugiats i d'immigrats. Nosaltres, que com ella va haver de creuar moltes vegades, ella per la força, uns altres perquè no n'hi hem més remei, ella amb 100 i escaig criatures, uns altres amb les dues que tenien a casa, el món que tenim ara no és precisament el món just, lliure i fratern per al que la Neus i tanta gent com la Neus i molts dels que esteu aquí hem lluitat durant molts anys. Per tant, el futur jo el veig més amb el que havíem tingut darrere, no? I com que tot l'important ja s'ha dit, deixeu-me que digui quatre idees. Jo em poso la pell d'aquelles dones, em poso la pell de la Neus, que només té 40 anys més que jo, i penso com l'esclat de passar de ser una cosa cosificada, una cosa cosificada tampoc, perquè les dones sempre han sigut importants. Això de dir les dones, no, les dones sempre han sigut importants. No ens han vist, però sempre hi hem estat. Vull dir, una altra cosa és que, no, que només ens veiés el Pepito, el Manel, el nen o la veïna, però hi érem, sempre hi hem sigut, si no, ni seríeu els que esteu aquí. Però aquelles dones que un dia descobreixen algo tan senzill com que poden triar, que poden triar, que podem triar, que ja no cal ser així o així, no, que podem triar, que hem guanyat la llibertat de poder triar. Triar si vull ser mare o no vull ser mare, perquè hi havia llei d'avortament. Triar si vull aguantar el Pepito o no el vull aguantar, perquè hi havia llei de divorci. Vull treballar o no vull treballar, perquè podria tornar a treballar. Puc tenir els béns del meu nom o no? Triar. Imagineu els homes que sempre heu triat, més que nosaltres, eh? Descobrir que tenim, que podem triar. I què vol dir que podem triar? Vol dir que podem ser més lliures. Perquè què vol dir ser lliures? Ser lliures no vol dir anar a votar.
em sembla de les tres que li perdem, que estem aquí en aquest moment, sinó ser lliure vol dir la capacitat de projectar la teva vida. Això és la llibertat fil per randa. La llibertat és, tu pots decidir el futur de la teva vida. I quantes més possibilitats tinguis, vol dir que més lliure ets. Per tant, la capacitat de triar, també, et dona aquesta possibilitat de poder triar, planificar i organitzar la teva vida. Jo penso que això devia ser meravellós en aquells moments. Les que hem viscut de la dictadura, que no podien triar més que ser antifranquista o ser franquista, doncs està molt bé. Ara podeu triar més coses, eh? Fixa't tu si hi ha possibilitats, no? Això és una primera idea que em sorprèn molt. Sempre la penso. Una altra cosa que sempre tinc present és dir, aquelles dones que descobreixen que van descobrir que soles podien fer coses. Que soles podien fer coses. I això ho hem heretat nosaltres. I sí, podem fer coses soles i podem triar no fer-les soles, fer-les acompanyades. I vam triar fer-les acompanyades. I per això les organitzacions de dones, per això els centres de dones van proliferar, la solidaritat entre les dones va créixer molt, dones un color, dones un altre color, vull dir, descobrim la possibilitat de que podem fer coses també soles, que no necessitem algú que ens salvaguardi amb les seves idees i amb les seves coneixences i coneixements, no? Què més m'impressiona d'aquestes dones? La capacitat de, malgrat tot, i malgrat tots, mai millor dit, perdoneu, però malgrat tot i tots, no? Decidir a optar i a ser lliures, a triar i per tant a ser lliures. I per tant començar a dir, podem treballar, podem reunir-nos, podem aprendre, podem estudiar, podem anar al cine, podem, sí, fins i tot anar al cine. La capacitat de dir, desobeïm, jo penso que van ser les dones republicanes les que van, les primeres en aquell moment i d'una manera molt més massiva, que van aprendre a desobeir el que era el costum. El costum, la norma, deia que les dones han de ser tal, tal, tal. I van haver unes quantes dones, milers de dones, que van dir, doncs no, nosaltres desobeïm. I perquè som lliures, desobeïm. I perquè podem optar, desobeïm. I perquè podem fer coses soles, desobeïm. I no volem ser ni així, ni així, ni així, ni així. Volem ser com volem ser. Punt i pilota, no? Jo penso que això és quelcom que és important. Estem parlant dels anys 30. No estem parlant de fa 4 dies ni 5 dies, no? Penso també el valor de totes aquestes dones, un cop se'ls va tornar a robar la llibertat, l'opció i el poder fer coses per si soles. I penso el valor profund d'aquell silenci el que es va haver de tornar. Aquell silenci que és el que feia, era mantenir les creences, era mantenir la dignitat encorsetada en aquell silenci, mantenir totes les idees fortes, bones, progressistes, revolucionàries que tenien i mantenir-les i encapsular-les en un silenci de tal manera que no es perdessin, que no se les emportés l'aire, que no se les emportés el vent i que no mantenir-ho per quan tornessin a trobar l'oportunitat d'obrir i tornar a la paraula, tornar al diàleg, tornar a la conversa, tornar a poder explicar com ens van explicar i com van explicar a mig món tot el que s'havia lluitat i tot el que s'havia perdut. El valor d'aquest silenci encapsulava i protegia la veritat i protegia aquests valors, no? L'esforç, no? L'esforç de tu han tret tot una altra vegada i tornes a començar. El valor, la vehemència, la constància, jo penso que és quelcom importantíssim. Tu veus aquesta dona amb 101 anys que diu jo no he lluitat per aquest món. I ho diu, aquesta entrevista que vam fer fa un parell d'anys, o sigui que en tenia 99, no? Bueno, i ella que ha desencapsulat el seu silenci fa anys, diu no és aquest el món que jo volia, i ho diu amb 99 anys. Per tant, rescato un altre valor d'aquestes dones, la constància, l'esforç, valors que avui quasi no existeixen. Avui tot ha de ser ràpid, de seguida, correcuita, tot és el món de la premura, no? No, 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 no.
constància, esforç, la cultura de l'esforç. Les coses costen, les coses necessiten feina, les coses necessiten cap, les coses ben fetes, com els bons guisats, necessiten fer molt xup-xup, molt xup-xup. Les dones ens sabem molt de fer guisats, de tocar fer-ne molt. Per tant, penso que també aquests valors són valors que tant de bo avui els tinguéssim molt més extensos que els que tenim, no? Que rescato també el valor de la solidaritat. Penses, realment, ja que la tenim aquí i està amb nosaltres la Neus, no? Aquesta dona devia tenir un punt de grilladura, amb totes les fetes, eh? Grilladura sana, Neus, un punt de grilladura. Perquè una jove com era ella, dir, me'n vaig a creuar la frontera amb 100 i escaig criatures, s'ha de tenir una voluntat, una fermesa, un tal, però també un punt de dir, bueno, mira, som-hi, anem-hi, no? Hi ha aquesta frase que t'allà diu, te perdidos al río, no? Va, assumir la responsabilitat com ella va assumir d'aquestes 130 i pico, em sembla que era, no? Perdó? 190. 190, 200. 100, perquè algú s'ho devia afegir pel camí. De les 190 criatures, m'explico, i dius, i ho van fer? Eren seves? No. Però sí eren seves, perquè eren criatures del món, eren criatures de la república, eren criatures dels companys, eren criatures de casa, eren criatures... Exemples de solidaritat profunda, perquè a vegades ara de solidaritat en diem anar una mani, de solidaritat en diem ajudar una ONG, de solidaritat en diem... No, solidaritat i generositat era apostar-t'hi la vida, si apostava la vida. Per tant, rescatem els conceptes també de solidaritat d'aquestes dones com la Neus i tantes altres, no? Però aquí tenim la Neus, que van ser capaces de gest de solidaritat profunda, de realment posar-se en el lloc de l'altre realment i tossudament. Jo penso que són valors que hauríem de recollir, que hauríem de... I després, clar, un altre valor que rescato moltíssim, la capacitat d'intuir i de practicar com a la guerra s'acaba fent malbé l'armament, no? I això és meravellós, vull dir, aquesta senyora destruïa bales, ala, escopinades o mosques, vaig llegir, ho feia, no? Un dia intentaré veure com es desactiva una bala amb una mosca o amb una escopinada, perquè no m'entra al cap, no? Però bueno, el nivell de solidaritat profunda, d'estar i de lluita, i de constància d'estar tancades en un camp de concentrament, de concentració, acabar dient què és el que podem fer per continuar lluitant perquè aquests que ens han tancat i que estan destruint el nostre país, la democràcia, la llibertat, etc., no puguin continuar guanyant tan fàcilment. Estan privades de llibertat, eren capaces de seguir lluitant no només per elles, no només per elles, no per sobreviure a elles, sinó perquè no lloguessin més desgràcies, més morts, més assassinats per les bales nazis. Això és d'una solidaritat, d'una profunditat, d'una generositat impressionant, impressionant. Neus, ara veig que t'has despertat una mica. Gràcies. Gràcies. T'ho torno a dir. Quan sigui més gran, vull ser com tu. Val? Vull ser més solidari com tu, vull ser més coherent com tu, vull ser més lluitadora com tu, vull ser més bona persona com tu, perquè s'ha de ser bona persona. S'ha de ser bona persona i tu ho ets també. Quan sigui més gran, a veure si m'acosto una mica a ser com ets tu. Merci.